m'enamorarà d'algú. Per què no em vols dir de qui estàs enamorat? El Pol. Sempre jugo amb els sentiments de la gent. Has estat jugant amb mi. No va significar res per tu, doncs per mi sí. Mira, Pol, em va costar molt veure't només com un amic. Aquest estiu he aconseguit oblidar-me de tu. O sigui que ja no et mol. És que el Bruno se'n va. Trobo molt a faltar el Bruno. Bruno! Pol, què? Si ens deixéssim de veure durant algun temps, em trobaries a faltar. Què esperes, que et digui que estic enamorat de tu, Bruno? Jo no m'he enamorat mai. Però ni de tu ni de cap tia. I clar que et trobaria a faltar si marxessis molt de temps. El Pol és important per tu. Sé que ets molt important pel Bruno. Que el Bruno també ho és per mi. Ojalá te hagués pasado a mí al que...